Avui és divendres 14 de desembre de 2018 i això és 66 entrevistes. De Nadal. De Nadal, com cada dia continuem parlant de qüestions de Nadal, continuem coneixent millor com és aquest Nadal i avui anem a tindre, per exemple, una entrevista en una vessant solidària. Sí, una vessant solidària que vindrà a contar-nos Sílvia Soler, de Sílvia Soler Boutique, i també vindrà Maria Teresa Alberola, la presidenta de l'Associació contra el Càncer, ací, a Alcoi, perquè han fet una iniciativa que s'ha de comptar. Molt interessant. Després anem al Col·legi Esclaves, a Fundació ACI, per a veure els alumnes de 5 anys, què ens conten? Els hem preguntat pel Betlem, quines figures posen, què pensen ells del Betlem. A veure, quines respostes ens han donat. És un goig voler-los explicar les coses que tant i tant els majors tenen clares, no? Sí. I ells com les expliquen des de la seva perspectiva. Ells també les tenen clares. Sí, sí, sí. Després, quan la recepta, avui, els majors que es conten. Sí, ens han contat el flan de cafè. Diguem que no és una recepta que siga tradicional de Nadal. Està bé, perquè serveix per tot l'any. Però serveix per a tot l'any. I com no, en Nadal també, després d'aquest dinar que solen fer en casa dels familiars, aquest flan de cafè va bé, va bé. I per últim, què coneixem? Tirisiti millor? Sí, anem a parlar un poc dels orígens de Tirisiti, de com es va gestar això, que avui en dia és una cosa imprescindible en el nostre Nadal. Jo crec que ja comencem. Sí, anem. Ara, anem a veure. Desitja. Nosaltres financem els teus somnis. Més clar, més senzill. Caixa Ontinyent. El nacimiento de Jesús, la posada, el castillo, el Tor Gaspar y Baltasar en el pan. Yo los he puesto en el desierto. Talleres Viver, electromecánica del automóvil, descarbonización ecológica del motor y pre-ITV en Ingeniero Vilaplana 29, Alcoy. 66 entrevistes de Nadal, com cada dia estem així per a conèixer alguns aspectes del Nadal i crec que n'hi ha un que segur que esteu d'acord amb mi que és molt general i molt important i és l'aspecte solidari, no? Aquesta qüestió que Nadal es dona de manera especial. I com a mostra, com a voto d'exemple, el que està així amb nosaltres és Sílvia Soler i Maria Teresa Alberola. Sílvia Soler és propietària de la botiga que du el seu nom i de la Sílvia Soler Boutique, és Boutique? Sí, com era? Boutique Sílvia Soler. Sílvia Soler Boutique. Sílvia Soler Boutique, exacte. I Maria Teresa Alberola, que és la presidenta de l'agrupació local de l'Associació Espanyola contra el Càncer. I per què estan així i per què és solidari? Si veiem el plano general, i si no, vaig jo i el pille, a veure si arriba, mireu. Esta és un poc la qüestió, esta bolsa. I no explique més, perquè si no, elles ja no tindran res que dir-nos, no? Bé, bueno, benvingudes les dues a aquestes 66 entrevistes de Nadal. I veniu per això, perquè això és una qüestió solidària. Sílvia, compta amb la bolsa. A veure, per què aquesta bolsa solidària? Mentre jo la deixo. La bolseta, bueno, va eixir tot. Ara, este mes, estem complint 8 anys en la botiga, ja, de que van començar. I volia fer alguna cosa, sabia que volia fer alguna cosa solidari i vaig estar pegant-li voltes i sé que aquest tipus de bolses són bolses que són molt útils, a més és cotó orgànic, sé que la gent, bueno, jo mateixa sempre, quasi sempre vaig en bolsetes d'estes i sabia que era algo que la meva clientela i la gent utilitza i és una cosa que a més pues, és bonica i tenia clar que volia fer algo i vaig tindre la idea de, bueno, de dissenyar un tote bag, es diu tote bag, una bolseta, en un disseny especial per a l'ocasió del 8è aniversari i vaig ser un poc per ahir la... Després parlem del disseny, però jo suposo que també vindrà, ara estem tots en aquest període de transició de que abans sempre anàvem en bolses de plàstic, sí. Ja anem als puestos i no n'hi ha bolsa de plàstic i suposo que també aquest tema, perquè realment la pots dur en la motxilla, en el bolso i treure-la quan facis la compra, no? Exacte, hi ha gent, jo, com és el cas, jo la porto com a bolso molts dies, però sé que n'hi ha molta gent que la gasta per anar al gimnàs, per a, jo què sé, per a joguets de les xiquetes o per a anar a fer la compra i pensava que era una cosa que, a banda de ser útil, estàs col·laborant en una bona causa com és ajudar a combatre i a investigar i a
el que es pugui aportar per a lluitar contra el càncer, i em va fer il·lusió fer la iniciativa. Bueno, Maria Teresa, jo suposo que vosaltres que feu moltíssimes activitats i que després parlarem, jo suposo que una iniciativa d'esta manera, que també és novedosa i per això ho han dut així, no? Perquè propostes de col·laboració en teniu afortunadament algunes, sí, però una cosa així novedosa jo crec que fa goleta, no? Sí, normalment no, aquestes coses no han sigut mai, han fet altres coses, no aquestes. Jo la veritat li dono les gràcies a Sílvia perquè té unes idees genials. I això és una cosa que de veritat és que la gent sí que pot arribar a comprar-li-ho, perquè és una cosa que és útil i la gent el que vol són coses útils. I després, pues, bueno, pues, si col·labora, pues, la gent pues, encanta. És important, no?, que qui tingui una idea, sí, que puga, que, no sé... I nosaltres estem allà, qui tingui una idea que la porta, que nosaltres intentarem desenvolupar-la en ella. I llavors li ajudarem a que puga ella portar això a bon terme. Sempre qualsevol persona que s'ha acostat i és que vull fer això, pues, s'assentem, parlem, a veure com ho podem enfocar o com no podem enfocar-ho. Hi ha coses que potser ja venen ja masticades des de casa, entonces no podem fer res. Però si no, sí que els ajudem en el que puguem, ells per poder-ho tindre i nosaltres, pues, bueno, si donen un donatiu, sempre ajudem al malalt i a la investigació. Sílvia, Audrey Hepburn, no? Hombre. Vaig a tornar a pillar. Sí. Per què este disseny? I conta un poquet, quan bueno, estaves fent aquest, jo què sé, aquest disseny. Volia fer un disseny que anara molt dins de l'estètica de la tenda, òbviament, i també un poc de, pues, és un, Audrey sempre ha sigut un icono de l'elegància i a més era una persona solidària i sempre m'ha agradat molt. I pense que a més pues, a la meva clientela sabia que hi ha molta gent que ha vingut, uah, de Audrey, que guai, i no sé, vaig pensar que podia quedar molt bonic, li vaig añadir els aspectes, els detalls florals, una composició que quedara bonica, que fora senzillet, no volia tampoc fer una cosa massa en ramà, i vaig estar pegant-li moltes voltes, vaig fer moltes proves i vaig dir això. M'ha fixat que fins i tot l'etiqueta, no? Sí, hem fet una etiqueta informativa, perquè és que hi ha molta gent que ja m'ha dit, ah, voy a hacerlo de regalito. Entonces, està guai perquè tu quan el reps, saps un poc de què va clar, el tema, que s'està explicant, exacte. Vaig a llegir-ho, sí, comprando claro. Este tote bag, vamos, esta bolsa, no? Sí. Estás colaborando en una causa solidaria al 100% de los beneficios, el 100% de los beneficios de su venta serán donados a la Asociación Española contra el Cáncer. Cartonet este está chulo. Está, van quedar bé, la veritat, sí, sí. I vam aprofitar el format així a quadrat en els... per posar el disseny i un gràcies en l'octavo aniversari per celebrar un poquet. Maria Teresa, els recursos que entren en la venda d'esta, en principi n'hi ha 200 bolses, sí. Ampliables. Després. Però els recursos que entren en esta iniciativa, sí. Per a quines coses? Pues investigació? Per a quines nosaltres coses? Enviem una part sempre a la investigació perquè no paren, i per lo menos puguen, si no acabar, ajudar a acabar els nous projectes que tenen, pues, bueno, que la gent pugui fer-se les proves sense que ja estan, ja la del colon ja la tenim. Entonces, totes aquestes coses ajuden a la gent a que no l'agarren. I bueno, i l'altre, pues, bueno, per la gent que ve allí, perquè venen les condicions prou crítiques i per això tenim els psicòlegs, perquè es puguen atendre correctament i sense que les persones puguen dispondre de ningú diners per a l'associació, sinó que és un donament gratuït. Són dos temes importants, tant un com l'altre. Sí. Conta'm un poquet les activitats pròximes, perquè sempre esteu fent coses. Sí, a vegades... nosaltres no parem. Sí, nosaltres que... ara venim d'un mes de novembre prou cobert i l'últim va ser el dia 1, que vam estar en les troballes solidàries de l'Àgora. I ara pues, tenim, a final d'este mes, n'hi ha dos concerts, no, no en tenia ni l'altre en planes, però no puc dir-vos encara on anem a fer-ho ubicat. A veure, la gent el que té que fer és mirar tots els dies, pàgina 66 i ja està. Perquè estan ahí mirant a veure hasta on. Bueno, això serà donatiu lliure, no n'hi ha ningú d'entrar i bueno, pues, tot això arribarà pues, això, a poder ajudar a la gent en tots els sentits.
I després tenim, bueno, ja serà anem a gener, i en gener també tenim un musical en el Calderón, i farem també els banyadors i les peluques, que també és d'això, els desfiles també es faran. I bueno, tinc algo en projecte, però que no ho tinc encara muntat bé, i però també serà una cosa poc fora de sèrie. I ahí estarem, ajudant-nos que siga. Sílvia, hem dit que n'hi havia dos centres ampliables, jo no sé si m'ha aventurat massa. No, sí. A veure, ja hem fet dos centres, anava a añadir, bueno, important, el preu, que són 8 euros, que no l'havíem comentat. Tenia jo sí, preu. Sí, 8 euros de venda, que està molt bé, i estan venent-se, anava a dir que estan venent-se superràpid. Portem una setmana en les bolses a la venda, ja n'han venut 60 en una setmana, o sigui que de 200 ja ho tenim ahí quasi, bueno, la meitat. I perquè en tinc una vintena reservada, també perquè n'hi ha gent que està fora i em diu «és que vull ara en Navidad, guarda'm dos, per favor, que no quiero quedar-me sin», o sigui que la gent superbé. I sí, es venen, les tindrem a la venda durant el mes ara de desembre i gener, o sigui que com són dos mesos, si veig que em quede sense, doncs demanaré més. Està bé. Sí. A veure, jo vaig a fer-te una pregunta. T'imagino un dia, ahí en la botiga, Silvia Soler Boutique, Plaça d'Espanya, ai... Sant Nicolau 12. Com estem? Sant Nicolau 12, un poquet més i també... Un poquet més amunt de la plaça. Estàs ahí i de repente, com tens la idea? O sigui, com t'es ocorris? Ja el dic, va ser en el motiu de l'aniversari, tenia pensades diverses accions que volia fer, doncs... ha fet un vídeo, faig un film d'inspiració, un poc per agrair a les clientes tot el temps que porten amb nosaltres, i l'altra acció que vaig pensar va ser el tema del tot és solidari. El que li vaig pegar moltes voltes va ser al disseny, a la composició, però el de la idea de que volia fer una iniciativa solidària ho tenia superclar des del principi. Va ser el primer que vaig pensar, quasi abans que el vídeo, va ser com, vale, vull fer això. I porta des de octubre o novembre, pegant-li voltes, buscant proveïdors, correcte, sí. Que en principi ara serà molt fàcil per la pròxima, però la primera volta... Sí, claro. Suposa que serà, ostres, vaig a posar això a on trobi, no? Clar. Jo crec que només queda, Maria Teresa, que convides a les persones a que passen per ahir, per tornar a dir-ho i ho dic bé, Sant Nicolau 12, i que s'enduguen una i que la regalen. I que s'emparten una, i a banda que col·laboren, doncs també és un agraïment a Sílvia per aquesta iniciativa, per les iniciatives aquestes innovadores. A nosaltres ens encanten, ja saps que nosaltres sempre estem intentant fer coses que no s'han fet, però perquè la gent vinga i pugui col·laborar i passar-se-ho bé, perquè nosaltres per la falta que fem una cosa és perquè la gent s'ho passi bé. I nosaltres ho passem bé, els altres també s'ho tenen que passar bé. Així que invite al poble local que vagi i que les compre. Moltes gràcies a les dues per haver estat en este 66 entrevistes especial de Nadal. Gràcies. Gràcies. Es desfà el flan en llet, es fa el cafè, es posa una cullereta de cafè, cafè. Se'n posa una de Nescafé, es meneja tot ben menejat i es deixa que es bulga, és que és poqueta cosa, es deixa que bulga. Quan està ja que està ja espès, es posa en un molde i es posa en la nevera. Es posa en la nevera i després, quan ja està congelat, que ja està, a menjar, ja està. I per acabar el programa d'avui anem a parlar de Tirisiti, d'aquest personatge tan entranyable que no entendríem el Nadal al Collà sense ell i també sense totes les altres figures que l'acompanyen en el Betlem de Tirisiti. Anem a remuntar-se un poc als orígens, perquè hem de dir que el Betlem de Tirisiti, diguem que apareix entre 1870 i 1880. No el propi Betlem de Tirisiti en si, sinó tres representacions que hi havia a la plaça d'Espanya, la del pessebre de l'oncle Sarguero, la del pessebre de Pep el Cullerotero i el de José Esteve Carbonell. Aquest últim va ser el que, diguem, que va juntar aquestes tres representacions en 1926 i fins avui.
Tirisiti ja sabeu que forma part de nostre Nadal. Hi ha hagut molts canvis al llarg de tots aquests anys, però sempre amb aquesta essència que avui podeu trobar en el teatre principal. I el que heu de fer és anar precisament al teatre per a no perdre-vos i fer-li la visita a Tirisiti, perquè jo me'n vaig ara mateix. Adeu.